Hola, soc Núria i estem a l'església de Sant Agustí perquè estem restaurant unes pintures de l'autor Antoni Gorgues que són datades més o menys de l'any 56 a l'any 61-62. Aquestes pintures representen el que va ser la canonització de la Mare del Claustre de Solsona, el Miracle del Pou, també de Solsona, i la coronació de la Verge. El pintor Antoni Gorgues va ser un pintor de Vilanova i Bellpuig i sabem poquet d'ell, o sigui, no hi ha gaire informació. Sabem que té pintures a Súria, al seu poble natal, però no sabem gaire més. També tenim les pintures de la cúpula, que són datades més o menys dels anys 90, i aquestes sabem que els autors estan vius, són el Jaume Quadrenc i el Jaume Roure, i Jaume Roure va fer les pintures de les petxines, que prèviament va esgrafiar i després va pintar. Ens van dir que era pintura acrílica i es troba en un estat una mica dolent. I també tenim les pintures de la cúpula, que també van estar fetes en pintura acrílica, fetes per Jaume Quadrenc. Som la Natàlia i la Gael. Abans de la intervenció vam fer les proves analítiques per determinar la naturalesa de la pintura i per poder escollir el procediment i els materials idonis per al tractament de la pintura. Vam agafar 6 mostres estratigràfiques per veure les capes que té la pintura. Després vam fer les proves d'humitat i vam poder determinar que la part superior i la part inferior de la pintura pateix molta humitat i que això provoca alteracions a la capa pictòrica. Després vam realitzar també proves de pH i gràcies a això vam poder averiguar el pH de la capa pictòrica, que és més o menys de 5,5. I per acabar vam fer proves de solubilitat i gràcies a aquest test vam poder utilitzar el dimetil sulfòxid, el 10% en acetat etil, per netejar la capa pictòrica. I la capa pictòrica presentava alguns repintats que vam poder extreure amb acetona o dimetil directament. Nosaltres som la Cristina i la Eva i ens hem dedicat a documentar tot el procés de restauració. A part, entre tot l'equip, hem restaurat la capella. Quan vam arribar, a través de les analítiques, vam poder determinar que la pintura és una pintura vinílica i la pintura de la cúpula és una pintura acrílica, juntament amb els repintats que tenim a sobre dels àngels. Les degradacions que vam veure va ser brutícia adherida per tota la superfície pictòrica i després hi ha uns aixecaments a la part de dalt dels murals que estan provocades per una migració de sals a causa de la filtració de la humitat. En el mural central veiem una motllura que està fet de pintura daurada i aquesta pintura daurada presenta oxidacions i craquelats. Com a proposta d'intervenció realitzarem una eliminació de les sals eflorescents que estan a la part superior del mur esquerre, sobretot. Llavors procedirem a fer una preconsolidació de 2 tipus, una fixativa i una adhesiva, segons les patologies de la capa pictòrica. Seguidament farem una neteja mecànica en sec de la superfície de la capa pictòrica i després realitzarem una neteja física per treure la brutícia més arrelada aquesta. Llavors, realitzarem també en alguns forats que hi ha repartits en diferents punts una reintegració matèrica i després de la reintegració matèrica fem una reintegració cromàtica a baix to. I finalment farem una neteja física del marc daurat. Doncs en el procés hem seguit bastant la proposta d'intervenció que ha comentat la Paula. En la neteja mecànica hem utilitzat palatines i goma weixa principalment i a vegades hem utilitzat bisturí en zones localitzades. En la neteja física hem fet servir un dimetil sulfòxid al 10% en etilacetat a l'inici
que després vam canviar a dimetilsulfòxid al 10% en etanol. En la zona que necessitava consolidació, principalment a les zones superiors de les pintures, vam fer servir un acril al 30-50% en aigua desionitzada i vam fer una consolidació per adhesió. Després, en les zones que necessitaven una consolidació perquè estaven més pulverulentes, vam fer servir un acril al 10% i vam fer la consolidació tant per impregnació com per pulverització. Després vam fer una reintegració matèrica de les petites llacunes que hi havia a les pintures murals amb un morter PLM. I finalment vam fer una reintegració cromàtica de les llacunes amb acril al 10% amb pigments. Finalment, al mural central vam fer una neteja de la pintura daurada de la motllura amb acetona. Per nosaltres ha sigut una experiència molt enriquidora. Ens ha permès desenvolupar els tractaments que havíem estudiat a taller i també aprofunditzar coneixements. Hem après a col·laborar, a treballar en equip i hem sabut formar un equip molt eficient. A nivell personal ha sigut una experiència molt maca i ens motiva a seguir amb el nostre aprenentatge. I esperem que l'any que ve els nostres companys puguin acabar la feina i els visitants puguin gaudir de la capella restaurada.